Bon dia a tothom, benvinguts a la roda de premsa del tècnic de Futbol Club Barcelona, Xavi Hernández. Comencem amb la pregunta de Barça Estudios, Patri, si us Bon dia, Xavi, Patrick bon dia. de, de Barça Estúdios. Eh, tercer partit en menys d'una setmana, Arriveu després de dos partits difícils, rebreu un Sevilla que ha anat de menys a més. Quin partit esperes i quines sensacions tens amb l'equip? també? Bé, sensacions de, de tornar a la, a la victòria, no? juguem a casa, equip difícil, si recordem bé, és l'actual campió de l'Europa League, eh, va donar molts problemes a, a la final de la Supercopa d'Europa a tot un Manchester City, eh, rival rocós, fort físicament, que tenen les coses molt clares des que està Mendy al càrrec, crec que està fent una gran labor, eh, futbol eh, molt per la banda, centrades, eh, molt directes, molt verticals, bé, eh, partit difícil, partit difícil, juguem a casa, i el que sempre dic, no? necessitem l'afició, necessitem una altra vegada l'ambient aquest que s'ha generat a Montjuïc i tornar nosaltres a les bones sensacions en quant a, en quant a joc i a, i a victòria. No? Què tal, Xavi? Ramon Salmorri de, de Catalunya Ràdio. L'altre dia vas parlar de protegir a la Minyamal. mal. Jo volia saber si aquesta protecció té més a veure amb un cos de 16 anys que encara no està acostumat al futbol d'elit i al rendiment o amb la gestió emocional d'una persona molt jove que ha de conviure amb aquesta responsabilitat, amb aquesta fama, amb aquesta pressió? No, jo, sobretot a la primera qüestió, no? perquè és un tema físic també, no? té 16 anys i hi ha molts moments del partit que es nota que té 16 anys, no? perquè has de fer molts esforços, no només, eh, el futbol no només es juga quan tens la pilota al peu, també quan no tens la pilota, també has de seguir el lateral, hi ha situacions doncs, que, que es nota molt que té 16 anys. Per això crec que l'hem de protegir en quant a minuts, en quant als moments dels partits, eh, depèn en quin rival juguem, eh, amb això em referia. En l'altre no. En l'altre no. ja he dit moltes vegades que està, és un noi feliç, és un, nano, és un bon nano, li agrada el futbol, està disfrutant, lògicament, però ho porta molt bé, el veig amb una naturalitat molt, molt gran i amb això no hi haurà cap problema. El problema és més de qüestió física, de moment del partit, dels minuts, de la càrrega física l'altre no, no li veig problema. Laia. Bon dia, Laia Coll de, bon de RQ. Xavi, jo et volia preguntar per la defensa. S'han encaixat vuit gols ja en acabar de Lliga, que són els mateixos que es van encaixar l'any passat, si no recordo malament, en 25 eh, jornades. En tot cas, hi ha un contrast important. A què ho atribueixes? A errades individuals? Potser al canvi de, de l'estructura? Mala sort? No, jo crec que ha d'estar més concentrats. Eh, quan analitzem des de l'estaf doncs per què no es guanya a Mallorca, eh, la majoria de gent va que ens costa la defensa de 5, que que no generem tant, no estic d'acord. Crec que generar sis ocasions claríssimes de gol davant tot un Mallorca al seu camp, crec que el bagatge en atac és bo. Per tant, el que va fallar jo crec que és el, la qüestió defensiva. I la qüestió defensiva no, no, no és apuntar ni al porter ni al central, és, és a tots. És la pressió rere pèrdua, és la pressió alta, és la segona pilota, és estar més concentrats. Crec que és un aspecte que l'any passat vam estar brillants i aquest, aquest any, o aquest inici d'any, no ho estem tant. Crec que en atac hem millorat, però hem de mantenir el nivell de, defensiu de la temporada passada per, per guanyar títols. Xavi Lemus. Sí, hola, Xavi. Xavi Lemus, de 3. Eh, no sé fins a quin punt el partit de demà contra el Sevilla és important des del punt de vista psicològic, ja no només pel campionat de Lliga per recuperar les bones sensacions, sinó també pensant en el complicat eh, enfrontament de Champions que teniu contra el Porto. Gràcies. Sí, sempre és important guanyar per les bones vibracions, les sensacions, guanyar bé, sempre és clau pels propers partits i per la sensació que et dona de moral, de confiança, de que estàs fent bé les coses. No? en aquesta casa un empat doncs, és, són alarmes no? i no vam fer un mal partit a Mallorca, crec que vam estar prou bé, hem d'atacar millor, hem de tenir més pausa més tranquil·litat, no perdre tantes pilotes eh, fer més atacs posicionals portar el Mallorca més al seu camp bé, hem analitzat el que ens va passar però no fem un, un mal partit a partir d'aquí doncs, tot el que sigui guanyar i bon joc ens donarà bones sensacions pels propers partits i que juguem demà, és divendres doncs tornem a posar líders a l'espera d'un doncs, Girona-Madrid al el dissabte. No? Però primer nosaltres, fer les coses i, i fer-les bé. Hola Xavi, bon dia. Joan Tejito bon dia. directe pel que de Ser Catalunya. Arrel del que et preguntaven dels gols encaixats, aquesta setmana, deu dies després de l'aturada, t'hem preguntat molt, sobretot per dos noms, per Joao Fèlix i per Gavi, ara que l'hem vist més a prop de, de la base i per com l'equip en pilota ataca millor. Però aquesta posició de Gavi més a prop de la base, per tant, la vostra pressió, un cop perdeu la pilota, en fase sense pilota, comença amb Gavi més enrere, fins a quin punt aquests eh, dos jugadors que tant us han aportat en fase en pilota té a veure amb els gols que esteu encaixant últimament, si és que té a veure alguna cosa, clar. No, no, crec que no té res a veure, perquè al final el Mallorca no et va, no et va proposar pràcticament eh, futbol des del darrere. Ells pràcticament tiraven la pilota a segona, segona jugada, buscant Moriqui, buscant la segona pilota, en això Gavi també és excel·lent, no, no crec que sigui que hem de puntualitzar amb, una, amb un jugador o amb un altre. No? En aquest sentit és tot el bloc, tot l'equip més concentrat, eh, més ganes de que no encaixem gols, és això, eh, simplement estar més, més a la guaita en els cinc sentits per no, per no encaixar. No? no crec que sigui... No que haguem de personalitzar en un jugador amb, el, amb els gols que estem encaixant. Hola, Chay, buenos días. Josep Capel de, buenos de días. Radio Nacional. Eh, tuviste en primera persona la, la eclosión de, de, de Messi y cómo gestionó eh, Fran Rijkaard eh, su introducción en el equipo con, con Ludovic Juli y también un jugador que, recordemos, tenía bastantes problemas físicos en, en su inicio. Y no sé si, si, si eso eh, para ti también es un espejo a la hora de llevar el tema de la min, como explicabas hace un momento y si lo que ocurrió, por ejemplo, con, con Pedri, que empezó ya siendo titular tan pronto y luego hemos visto después de su primer año las lesiones, te hacen pensar que lo mejor de la min es llevarlo en este, en este sentido como explicabas hace un momento. Gracias. Sí, son dos buenos ejemplos, ¿no? tanto la gestión de Reihard con con Leo. Eh, luego también Leo tuvo, tuvo lesiones al principio de su carrera, también por la corta edad que tiene. ¿no? Entonces tenemos que, que hilar, hilar muy fino con, con la MIN. Las situaciones, minutos, carga física, tiene 16 años, acabados de, de cumplir prácticamente. Entonces hay que ir con, con cautela, pero sabiendo que nos puede ayudar en, en muchas situaciones y, y partidos de la temporada. Buena tarde, Xavi. Buenas, tarde. buenas tardes, Chavito de la cadena Cope. Te quería preguntar por el líder, por el Girona, un equipo catalán que se ha puesto líder. No sé si estás siguiendo. Eh, Suena dura por esta temporada en la Liga que te está pareciendo el planteamiento de Michel. y, sobre todo, teniendo a dos cedidos ahí, Pablo Torre, no, con muy pocos minutos, pero Eric García ayer marcando incluso y permitiendo la, la remontada. Gracias. Sí, aparte de los cedidos de Pablo, que quizá participa menos y sobre todo de Eric, que estamos muy satisfechos y contentos de que vaya jugando y vaya participando, y además ayer con gol. Lo del Girona tiene, tiene mucho mérito para mí, es espectacular, no, no, no dista de, de la opinión de todo el mundo. ¿no? que dices? ¿Sorpresa? No, no es sorpresa, yo creo que llevan muchos años haciendo las cosas bien, con un proyecto, bajaron a segunda, pero no titubearon, siguieron la misma gente. Continuaron en primera. El proyecto es con un modelo de juego muy claro. Buscan a un entrenador eh, para jugar con ese modelo de juego. Michel lo está haciendo espectacular. Creo que no es, no es casualidad. No es casualidad. Proyecto a largo plazo, con paciencia, con calma. Eh, bueno, pues no hay no hay sorpresas, no. Creo que mucho mérito, mucho mucho muchísimo. Hola, Mister, ¿qué tal? Buen día. Buen día. Hola, Segura en directo para Radio Marca. Hablabas hace un momento de, de la defensa. ¿no? Eh, los últimos partidos, viéndolos repetidos, hemos visto muchas veces como cuando el equipo rival roba, tanto Celta como Mallorca, se producen eh, muchas veces acciones de 2 para 2, 3 para 3, que al equipo le cuesta hacer la, tran la transición defensiva esta temporada. ¿Por qué está ocurriendo esto este año? Y si es algo que, eh, con el estilo o con, la, con lo que propone el equipo esta temporada, es algo que teníais previsto? Gracias. No, porque perdemos ese duelo, porque no ganamos el segundo balón, porque a lo mejor estamos mal situados, mal colocados, mal posicionados. Es un tema de, de estar estructurados, ¿no? Y también por atacar antes de tiempo. Muchas veces, como he dicho antes, ¿no? Que nos falta calma, paciencia, madurar la jugada, ir de un lado al otro. Esto nos falta. Demasiada pérdida innecesaria también. Pues hay que mejorar en estos aspectos, ¿no? Se lo hemos dicho a los, a los futbolistas y vamos a ver, vamos a a mejorar, no, pero no se puede generalizar. También llevábamos eh, dos partidos espectaculares, el día del Betis y el día del del Ambers, y parecía que todo era perfecto y no era perfecto. Y ahora no es todo todo malo, o sea que, que hay que corregir siempre cosas y ajustarlas. Pero estamos, creo, creo estamos por el por el buen camino. Buenas tardes, Chavi. Esa era mi Buenas tardes. mental. tardes, eh, Alfredo Martínez, Onda cero. Dos partidos grandes, dos 5 a 0, luego dos partidos en los que se han cometido o se han encajado más goles de lo normal. Ha habido muchas rotaciones, eh, luego incluso no ha repetido nunca defensa. ¿Crees que las rotaciones no están sentando bien al equipo o en un análisis global, eh, ¿cómo crees que lo ha podido afectar? No, yo creo todo lo contrario. Aparte de que entendemos y creemos y analizamos el tema físico, que es, estamos viendo cuántos equipos de Europa caen lesionados. ¿Cuántos? Entonces hay que proteger, primero hay que proteger al futbolista y luego las rotaciones son muy necesarias y todo el mundo eh, se siente partícipe e importante y no es no es porque no, no empatas en Mallorca por las rotaciones, no. Esto está claro y son son super necesarias, diría yo. súper necesarias. Va a ser sí. Hola, mister. Soy Basel de Bielmera. Hola, mister. El otro día, después del partido del Celta, Lewandowski dijo que este año nos podéis enfrentar a muchos equipos que, que pueden jugar de esta manera, como bien hizo el Celta y, y también el, el Mallorca. ¿Crees que se debería intentar más tirar de lejos, como bien hizo Rapiño el otro día, que si no acaba en gol puede descolocar a la defensa del, del rival? Sí, es una alternativa muy buena a estas defensas para que de alguna manera se desajusten, para que salgan, ya no están tan están tranquilas hundiendo la defensa en el, área, en el área rival. Sí, son opciones que tenemos. Tenemos muchas alternativas para atacar y esta es una. Esta es una. Y tenemos futbolistas para, para tirar de lejos. no. Mismo Rafa es un tirador extraordinario y se tienen que atrever los centrocampistas, incluso eh, laterales que van dentro tienen que tirar. Sí, es una, una opción muy buena para, para atacar mejor. Alex Pintanel. Hola Xavi, bon día. El Hola, buen día, Alex la Relevo. Y te quería preguntar, ¿tienes la sensación de que eh, se es demasiado alarmista en función del resultado? Me explico, ante el Celta probablemente el equipo estuvo peor y le costó más, pero la gente se queda con el resultado y, y con esa euforia. En cambio, ante el Mallorca que probablemente el equipo jugó mejor y atacó mucho mejor esa defensa de cinco, la gente se quedó con la sensación de que el mal resultado hace que sea un mal partido. ¿Tienes esa sensación tú, Mister? Sí, bueno, es que yo tengo la sensación de que, de que muchas veces. Me, muchas veces no coincido con el análisis de mucha gente, pero pero es respetable. Eh, vosotros estáis en un medio de comunicación, tenéis que, que dar vuestra opinión y, y es totalmente respetable. Pero yo tengo que analizar de puertas adentro, pues qué es qué es lo que pasa, qué es lo que está sucediendo, por qué encajamos tanto, por qué no atacamos tan bien como el otro día. Pero no sé, no me no, no, no pierdo el tiempo pensando en qué sensaciones hay ahí fuera, sino sobre todo lo, la de los jugadores y la nuestra, como está, para, para mejorar. David Bernabeu. míster? David Bernabeu, diario Sport TV. Eh, quiero recordar que después del partido contra el Getafe, primero de Liga, eh, te referiste a una reunión que tuvisteis con, con los árbitros, con los entrenadores, de la que, según dijiste públicamente, bueno, saliste un poquito preocupado, no te gustaron algunas cosas que viste ayer allí. Eh, entre otras, luego trascendió que el letrado del Madrid Ancelotti le había dicho a Medina Cantalejo que, que no había que ir tanto al monitor, le había pedido que no se fuera tanto al monitor uh, del bar. ¿no? Eh, lo que hemos visto estos días de Real Madrid Televisión, con los vídeos incluso preventivos antes de que les piten... Donatales, el... ¿no lo sí. dona dona La veo, ¿Crees que es la continuación de eso que viviste en esa reunión con árbitros y con entrenadores? ¿Que sí es, perdona? Sí, si de, de alguna forma lo que estamos viendo con Real Madrid Televisión, que no son solo vídeos postpartido, que son vídeos preventivos antes de que les piten en el bar y en el campo. Si, crees, si lo sientes como una continuación de lo que viviste ahí en esa Mira, reunión. No, pero yo no voy, no voy a opinar de Madrid Televisión. Con todo el respeto, eh, me parece muy bien la pregunta. Eh, y... Pero, ¿qué voy a decir yo de Real Madrid Televisión? Si nosotros somos el Barça. No, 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 en esto no tengo opinión, no tengo. David Ibáñez. <laughs> hola, Xavi, buen día. David Ibáñez de hola. Mediaset. Hoy ha salido que el Barça ha sido imputado por cohecho en el caso Negreira. ¿Cómo sí, ha caído esto la... también, ya sabéis mi opinión del caso Negreira. Si la semana que viene habrá otra noticia de Negreira. Y, la y de aquí 15 días habrá otra. Y en un mes y medio habrá otra también. Sabéis mi opinión del caso Negreira. Si tiráis de meroteca que eso os gusta también, ¿no? ¿No? De meroteca ¿eh? para lo que os interesa, tiráis, ¿no? Pues si tiras, sabéis mi opinión del caso Negreira. Yo nunca, nunca he tenido la sensación, nunca, y lo, lo repito, que los árbitros nos han beneficiado. Nunca. Nunca. Josep Soldado. Uh, sí, Josep Soldado, de Jugones de la Sexta. Iba a preguntar por el caso negre. <laughs> estaba, estaba claro. Estaba <laughs> claro. Está claro que, que te cansa. Y sí que está claro, sí. <laughs> está claro que, que te cansa. ¿Has llegado a reflexionar tú por qué el Barça hizo estos pagos, sean lícitos o no, ¿eh? dentro de la ética? Tú estuviste como jugador, ahora ya estás fuera de este, de este tema. ¿Has llegado a tener esa reflexión de por qué éticamente se hizo eso? No, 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 de verdad. No, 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 hago reflexiones de este tipo. O sea, tengo, tengo mucho, muy poco tiempo tengo y lo necesito para ver qué le pasa al equipo, qué, qué, me, qué mejorar, qué, qué cosas nos ha sucedido en Mallorca para atacar mejor, defender mejor la estrategia, el Sevilla. A mí me preocupa esto, no, no reflexionar sobre, sobre estos temas. Carlos Monfort. Què tal, Xavi Carles? Un foran directe pel Twitch de Gijandes. Aquest cap de setmana Fermín podia anar amb el B, finalment va anar amb el primer equip, però m'agradaria saber com es gestiona la seva participació. És a dir, us reuniu abans de que cada partit, abans del cap de setmana, i decidiu si anirà amb el B o si anirà amb el, primer equip i en base a què es decideix. Gràcies. Per exemple, en aquest cas va ser que el, el, primer equip jugava en dimarts i el Barça B jugava diumenge. Que nosaltres el necessitàvem d'alguna manera després de la lesió de Frenkie, també. D'alguna manera comptem els migcampistes, si el necessitem, no el necessitem. Jo ja vaig dir l'altre dia que crec que pot ser molt necessari, que ens pot ser útil, a, més enllà del gol. Crec que va estar bé, va sortir bé, és dinàmic, eh, fa les coses que li demanem a la perfecció i, i pot ser un jugador molt, molt útil i interessant aquest any, segur. segur. Joan Puquí. Hola, aquí, bon dia. Jo Hola, aquí, bon, bon, dia. bon dia. En els propers dos partits el Barcelona s'enfronta a un equip amb Sergio Ramos i, i, i amb un equip amb Pepe. Tem per la integritat física del seu davanter. Sí. Sí, no, no. No, no, no que no, te, no temo, no. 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 hi haurà problema. Esperem. Carles Ruiz Pérez. Del diari La Vanguardia. Una mica en aquest sentit de, del tema Ramos i el tema Navas, són jugadors que van guanyar amb tu el Mundial. Mm. I com se gestiona tenir un jugador que té 16 anys, és a dir, 20 anys menys que, que, que aquests jugadors? Com, com li, li diu, què li, que, que li parles tu a, a I, perquè clar, són jugadors que ja ha vist, ha vist tota la vida a la tele i ara els té davant. Bé, jo en aquest sentit, el tema tàctic i emocional, el Lamin és un jugador més del, del primer equip, no, no em canvia en absolut. En el moment que hem de fer doncs, una reunió individual o un vídeo amb ell, doncs, evidentment, el tractem doncs, com, un, com un jugador com una persona que té 16 anys, no? que encara està en plena edat pràcticament de, de formació i en una edat molt important. Per això estem molt a sobre d'ell. El tema és que el veiem bé, el veiem bé, el veiem feliç, el veiem content. I en quant a Ramos i Navas doncs, té molt mèrit jugar amb 36, 37 anys tenen, doncs et demostra les, els animals competitius que arriben a ser. No? Estan a primeríssim nivell encara en aquesta edat. Et diu moltíssim d'ells. Hola, Xavi. Àlex Massanada, de BTV. Potser dic una tonteria, però no sé si et fa estrany jugar un divendres i després que aquest, aquest volum de, de partits, amb tan poc temps entre un i l'altre, a tu et fa trencar-te molt les banyes d'introduir algun concepte tàctic, eh, introduir mm. algun canvi en temes d'esquema de, de, joc, eh, si tan poc temps d'entrenament, perquè uns són recuperació, els altres són prepartit, eh, sí. et costa molt introduir eh, conceptes nous. Gràcies. Bé, el fem doncs, en, en vídeo i en, eh, pràcticament analític. Analític vol dir doncs, que posem a, els jugadors, els movem, però clar, no, fem, no fem la tasca com a, com a si, no pots fer tasca perquè a nivell físic, a nivell condicional no, no estan per fer tasques. Avui realment és un dia de recuperació, el dia més dos de partit és el dia que estan més cansats, que surten els cops, que estàs més adolorit i demà has de tornar a competir. Per tant, primer que les rotacions aquestes són totalment necessàries i després que treballar se't fa, se't fa molt complicat, però bé, per això tenim el vídeo, tenim eines que fan que, que podem preparar el següent partit. Albert. Hola, Xavi, el, Bernal del diari Ara. Tornant una mica a la figura de la Mini Amal, no sé si tens la, la sensació, els dos darrers partits, tant contra el Celta i el Mallorca, que va entrar de, de revulsiu, especialment contra el Mallorca, es va, es va notar molt la seva entrada, però si creus que, que li arribava poc la pilota, si, si és una cosa que tens pendent que s'hagi de treballar i com t'expliques que tinguent un futbolista que pot canviar-te les coses, li arribessin tan poques pilotes a aquests dos partits. Gràcies. Sí, i futbolistes que tenen aquesta facilitat en l'1 contra 1 o que et van generant coses, doncs sí, hem d'anar buscant, hem d'anar buscant. Això ens passava doncs, quan tenies un futbolista com Osman Dembélé, doncs, quan tenies el Messi en el seu moment, doncs, que fins i tot feies aclarats, no? De dir, que se la jugui en un contra un, no? ja no vas a donar-li la sortida o, o buscar un dos contra un. Sí, i hem d'aprofitar més aquestes coses, hem de competir millor en aquest sentit, no? saber qui és el company, saber què necessita aquell company, si és un company que no té un contra un necessita més recolzament, un altre deixar-lo que se la jugui, sí, sí, sí hem de, en els moments que estiguem amb la mina al camp, doncs l'hem d'aprofitar i potenciar. Guillem. Hola Chave, ¿qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Para Estazo te preguntaban y te citaban a Rafiña en esa oportunidad que tiene el equipo de probarlo desde fuera del área. Me quiero centrar en el brasileño y en su parece reivindicación. Después de un inicio complicado, fue expulsado en Getafe. No sé si tienes la sensación que siempre que juega intenta exprimirse. El otro día marcando, ¿qué opinas de, de la reacción de, de Rafiña en este sentido? Bueno, es la reacción ideal que, que debe tener un futbolista. Eh, después de, de un error en Getafe, él lo sabe, es consciente. Rafiña es un tío muy inteligente, pero a la vez es un tío muy generoso y muy implicado. Entonces, ha entrenado muy bien, ha entrenado muy bien. Un poco la, la misma película que le pasó a, a Ferran Torres, que nos lo ha demostrado, ha entrenado al 200%, ha salido y ha salido bien. Salió el otro día 10 minutos y salió perfecto, pues. Pues se lo merece jugar, participar y está marcando diferencias y puede. Tiene toda la capacidad y toda nuestra confianza para, para marcar diferencias. Tengo una última pregunta en inglés. Aquí delante, Patrick. Uh, Xavi, ¿cómo va el equipo a enfrentar el match against Sevilla en inglés? Bueno, creo que necesitamos jugar mejor, atacar mejor, pero especialmente necesitamos focus. In defense I think we concede uh, too much in the last games especially all the team in in defense so we need to focus because we play against Sevilla is a really good team it the, the last winner of uh, European Europa, Europa League so it will be tough will be difficult but uh, I think we are ready to to compete tomorrow Gràcies,. buenas tardes Gracias, Bona tarde. Gracias.